Els primers anys d'un infant són claus per al seu desenvolupament emocional i físic. En aquesta idea em penso que podem convergir-hi tots. I és evident que seria òptim que tots els nens iniciessin la seva escolarització en aquesta edat primerenca. Però no vivim en un món de color de rosa, sinó a la Catalunya dels 8 milions que ens han imposat. La realitat és que hi ha molts nens sense plaça i la mesura que proposen de reduir ràtios a les escoles bressols municipals i de la Generalitat, si no s'acompanyen de l'obertura de nous centres, no farà sinó multiplicar la problemàtica i deixar a l'estacada encara més unitats familiars. Quan es van retirar unilateralment les subvencions a les llars d'infants concertades, la majoria van haver de tancar. Això va afectar moltes famílies treballadores. Ara, algunes places públiques es reserven o atorguen prioritàriament a nens immigrants quan la mare no treballa, mentre famílies catalanes on ambdós progenitors treballen es queden sense plaça. Això genera una situació de greuge i de desatenció inadmissibles i verifica que no hi ha discriminacions positives, sinó un tracte de privilegi i de favor inacceptable cap als nouvinguts. Cal erradicar aquest fenomen i prioritzar clarament les famílies on ambdós progenitors treballen fora de casa. Moltes de les propostes que inclouen a la moció són correctes, fins i tot potser encertades, però no van acompanyades de la valoració dels costos econòmics que suposaria la seva implantació. És fàcil deduir que no estem parlant de 4 duros. Igual que els comuns, vostès no tenen possibilitats reals de governar i, per tant, no es poden permetre el luxe de plantejar mesures del tot inviables a nivell econòmic, perquè saben que mai hauran de cercar finançament per desplegar-les. El paper, de fet, ho aguanta tot. El cert és que la pressió immigratòria, la marginació de les famílies catalanes en l'accés a beques menjador, beques per llibres o ajuts per extraescolars i la manca de recursos humans i materials tensionen les aules i la societat. Podem anar sargint pedaços improvisats per tapar provisionalment les mancances estructurals greus que presenta el sistema educatiu en la seva etapa més primerenca, o podem legislar de manera integral i actualitzar el decret 282/2006, avui dia completament obsolet. Vostès han optat per la primera opció, nosaltres considerem que ja hi ha prou sargits i que ara cal reformular íntegrament el servei per garantir-ne la qualitat. Al capdavall, parlem del futur de Catalunya i val la pena posar-hi ordre. I una darrera dada, arran de la intervenció de la senyora Laia Estrada sobre els nous alumnes que arriben als centres educatius. Les dades que ens ha facilitat no corresponen a les dades del Principat de Catalunya, sinó a les dades d'un curs intermedi a la ciutat de Barcelona. No sé si això seu és ignorància o mala bava, però ja ens ho explicarà.